ens oferiran una cercavila tècnica, evidentment amenitzada amb els instruments musicals que acompanyen aquestes figures tan emblemàtiques, els gegants i gegantons. Aquí tenim la colla jove de dolçainers de Tortosa, primera colla. Tenim també el Logolafre, que també els hem vist actuar abans, amb Ramon Lobarder i Pepeta la Paisana. Les dues primeres colles participants en aquesta cercavila, dues colles locals de Tortosa. I ens arriben els gaiters de l'Aguilot. Ed i Aina, que ja han ballat abans, per alguns dels que saben aquí. Gegantera d'Ulldecona. La colla d'Ulldecona amb Lluc i Pietat i aquest mantó tan espectacular. Com dèiem, la colla gegantera d'Ulldecona. I rebem també els geganters de la Cala amb el seu drac i Sant Jordi, que ens recorda la presència de l'Orde Militar de Sant Jordi d'Alfama. I tenim també els gegants Candela i Pere, que són els dos patrons de l'Ametlla de Mar, de la Cala. Veuran també com aquest escenari s'anirà omplint amb representants de les diferents colles, que reben totes un obsequi per part de la colla de geganters de Tortosa. I a la gegant japonès de la colla gegantera al Santuari de Reus. Rebem la colla gegantera i grallera de Bellvís. En primer lloc, els gegantons, que són el Tonet i la Sileta, que representen una parella de pagesos. Una mica grans però molt àgils, eh? La Sileta molt atrevida, saludant l'alcaldessa de Tortosa. La Sileta i el Tonet. No sé avui com va això del protocol, però ells han volgut tenir un record, els portadors.
i fer-se aquesta fotografia de record amb l'alcaldessa de Tortosa. I tenim també els gegants de la colla gegantera i grallera de Bellvís, que són Pere de Bellvís i Ermessenda de Montcada. El primer cavaller que va néixer al castell de Bellvís i la seva esposa. Una parella que va viure en els orígens del poble. I la Sileta, que també em saluda a mi. Hola. Molt simpàtica, la Sileta. Recordem que van pujant representants de les colles per recollir un obsequi. Acomiadem a Pere de Bellvís i Ermessenda de Montcada, aquestes figures de la colla gegantera i grallers de Bellvís. I per l'altre lateral ja tenim els petits mini geganters de Manresa amb la gegantona Laia i la gegantona Aura. I ens arriben ja la colla gegantera i gegants del barri de Vall de Tivissa. Els mini geganters de Manresa que ja es van ubicant també en aquest lateral i, com dèiem, la colla gegantera i els gegants del barri de Vall de Tivissa. Amb el gegant i la geganta. I aquesta figura segur que alguns la reconeixen. La colla gegantera dels Alegre de Reus. Amb la mulassa, una figura molt típica de Reus. I la geganta Arlet. La mulassa i la geganta Arlet, que representa una jove donzella medieval. I la colla gegantera, els geganters de Malgrat de Mar, amb els dos gegants, el Bernat i l'Eulàlia. I tenim també els dos capgrossos, que no se m'oblidi, els capgrossos, el Llangot i la Pàmfila. Salutacions! Són més menudets els capgrossos, però també els hem de saludar, eh? Clar, el protagonisme se l'emporten els gegants, perquè són molt alts, però també tenim algun capgross. Els geganters de Malgrat de Mar, com dèiem, amb els seus dos gegants i aquests dos capgrossos que també s'han desplaçat fins a Tortosa. I rebem ara la colla gegantera de Rubí. Ha vingut l'Orelletes. Aquesta figura que veuen aquí és l'Orelletes. És una figura en forma de llop. I tenim també la Laia i el Galderic, que són els gegantons. I els dos gegants, el Roc i la Paula, que representen una parella de catalans benestants, ja es veu amb aquests vestits de gala del segle XIX.
i la Laia i el Galderic, que són els gegantons, són els seus fills. Gràcies a la gent de Rubí. I els nanos i gegants de Vinaròs, que també fan, en aquest cas, la seva entrada en aquesta part central. I arriba el tio Gori i la tia Cavallera, que són les figures. El tio Gori, que representa qui es troba al platja. El tio Gori, aquesta persona lligada al món del camp. I que tocava les castanyetes, si s'hi fixen porta unes castanyetes a les mans. I la tia Cavallera, lligada al món de la pesca, que es dedicava a vendre el peix pel mercat i pels carrers. I anem amb la colla gegantera La Pessigolla de Valls, amb els seus gegants, el Pere de Lusignan, a veure si ho dic bé, de Lusignan, i la Elionor d'Aragó. Gegantera, el Calçot de Valls, amb l'Antonet i l'Angelina, que ja es troben també en un lateral. L'Antonet, que porta un manat de calçots, i l'Angelina, el morter per a fer la salsa que acompanya els calçots. La gent de Valls i l'Associació de Geganters d'Olesa de Montserrat, amb el Salvador i la Montserrat. El Salvador, que representa un pagès del poble, i la Montserrat, una filadora. Els geganters d'Olesa, i tenim també la colla gegantera i de grallers de Vinyols i els Arcs, amb el Joan, que representa un pagès, i la Caterina, una pagesa. Rebem també la colla de gegants i cabuts de Benicarló, amb els cabuts, alguns com el tio Isidre i la tia Quica. I tenim també els gegantons, el Gori, Pau i l'Anna, el Gori en honor a Sant Gregori, que se celebra cada any a Benicarló amb una romeria. I el Pau i l'Anna, amb els seus blusons negres de pagès. I els gegants de Benicarló, Tolo i Mar. I per el lateral d'aquesta nau central del parc ens arriben els amics geganters d'Escó, amb el Falcó i la Nassança, i els gegantons Miquel i Carme.
rebem també la colla gegantera d'un altre municipi que ens queda molt a prop, la colla gegantera d'Horta de Sant Joan. Amb els gegants el Salvador i la Bàrbara. I pel lateral ens arriba la colla gegantera i grallera de Pons, amb el ranxer i la falera, que són un homenatge als cuiners de la festa més popular de Pons, lo ranxo. Tenim també la colla gegantera del barri de Sant Josep de l'Hospitalet de Llobregat, amb els dos gegants Fargot i Fargueta. I tenim també aquesta gegantona, que és la Trapella, que representa una xiqueta una mica entremeliada del barri. I per aquesta passadissa lateral arriben els gegants i capgrossos amb posta. Veig des d'aquí el Tramosset, que és un dels gegantons. Veig el Popeye també i, com no, els dos gegants amb posta, el Roc i la Cecília, que representen dos músics de les dues bandes de música amb posta. El Roc és el trombó de bares de la fila i la Cecília és la clarinetista de la lira. I després de rebre els gegants i gegantons amb posta, ens quedem al Montsià, l'Associació Colla Geganters i Dolçainers de Santa Bàrbara, amb els dos gegants, que són Bàrbara i Gregori, la gegantona Olivia, ja es poden imaginar d'on li ve el nom, i tenim els capgrossos, el Groucho, el Jaume, la Pietat i Català. I ara, per aquell passadís lateral, arriba el Jan Petit de Ferreries. I per aquell passadís ha fet la seva entrada el gegantó Alcubi, dels gegantons d'Alcubis de Vilaseca. No me n'havia oblidat, ha hagut un petit canvi d'ordre. Per tant, el gegantó Alcubi, que també està aquí amb nosaltres. I tenim ja aquí la colla de gegants i capgrossos de Santa Coloma de Gramenet, amb el Genís i la Margarida. I els gegants de Sant Llorenç a Sabadell. Amb els seus gegants Joan Montada i Guida de Sabadell. La nena del set i Tintinet. Que segur que Tintinet no fa falta que els hi digui en qui s'ha inspirat.
ja tenim aquí la colla gegantera Club Amics de Rubí, amb els capgrossos, que són el Jordi i l'àvia, els gegantons, el Quimet i el Pitus, que són dos xiquets, però l'àvia va sempre molt apropet, perquè no es despistin molt. I els gegants, doncs, en aquest cas, Quimet i Pitus. I tenim també la colla gegantera de Bisbalet, que ens arriben amb Bisbalet i la Cinta. Ho dic bé, no? Sí, molt bé. I els dos capgrossos, que són la Carme i la Caterina, les dues bessones que simbolitzen les travessies que donen al carrer Major d'Igualada. Ho ha dit bé, no? També? Molt bé, doncs moltes gràcies i acomiadem a Bisbalet i la Cinta. Els geganters i grallers de Casablanca de Sant Boi. Amb l'Èstia, que representa una diablesa dels Diables de Catalunya. I el Pitu, un jugador de beisbol de l'equip de la ciutat de Sant Boi. I els dos gegants, la Blanca, que representa l'alegria, aquest esperit engrescador, i el Manuel, més reivindicatiu, simbolitza l'esperit obrer del barri de Casablanca de Sant Boi. I tot seguit anirem rebent ja les colles que representen municipis que ja han estat ciutat gegantera. I rebem en primer lloc la colla gegantera de Sant Feliu de Llobregat, una localitat que m'han de deixar dir que és molt especial per a mi, perquè tinc el cor una mica dividit avui entre Sant Feliu i Tortosa. Bé, doncs rebem a la colla gegantera de Sant Feliu, va ser ciutat gegantera l'any 2001, i rebem a Guillem d'Olorda i a Violant de Bar, són els gegants. Que estan inspirats en aquest cas en Guillem Dufort, una família que va ostentar la senyoria de Sant Feliu durant el segle XIII. I la geganta Violant, inspirada en la reina de la corona d'Aragó. Moltíssimes gràcies a la gent de Sant Feliu i una abraçada molt forta. I la colla gegantera d'una localitat que també és molt pròxima, de la Ràpita. Ciutat gegantera del 2002, alguns encara recordem l'any 2002 quan la Ràpita va acollir precisament l'acte de traspàs com el que viurem d'aquí a uns minuts aquí a Tortosa. I la Ràpita, amb el Jaume i la Ràpita, els gegants, que no cal dir, el Jaume representa un pagès del Delta, amb la seva falç, que aquests dies té molta feina perquè estem en plena sega de l'arròs del Delta. I la Ràpita, evidentment, que és la seva esposa. I també han vingut els gegantons, el Jaumet i Rapitín, i el Peret i la Carmeta. Com dèiem, ara estem rebent aquelles colles que representen municipis que han estat ciutats geganteres, i ara és el moment de la colla gegantera de Mollet. Va ser ciutat gegantera l'any 2003. I venen amb la gegantona, la Mariona,
i els gegants Mir de Mollet i la Guillermina de Manlleu. Seguim amb més ciutats geganteres, amics dels gegants de Montblanc. Montblanc va ser ciutat gegantera l'any 2006. I arribem amb els veguers de Montblanc. El primer que veiem, però, és l'hereu de la família, en Bertran. I com dèiem, els veguers de Montblanc, Pere Berenguer de Vilafranca i la seva esposa, l'Arsenda. Seguim amb les ciutats geganteres. És el torn de la colla de gegants de Sant Joan d'Espí, que va ser ciutat gegantera l'any 2007. Aquí tenim els seus dos gegants, que representen Josep Maria Jujol, l'arquitecte modernista, i la creació, la geganta. La gent de Sant Joan d'Espí, que té la continuïtat assegurada, com acabem de veure. Seguim amb l'associació cultural La Falera Gegantera de Tàrrega, ciutat gegantera del 2009. Ens arriba amb una de les parelles de gegants de l'associació, l'Eloi i l'Alba, que porten en aquest cas el nom dels patrons de la ciutat de Tàrrega. Thank you.
i seguim amb el grup de geganters. Ens quedem molt a prop de Tàrrega, de Cervera, ciutat gegantera del 2014. Amb el Guillem i l'Almodis, el gegant negre de Cervera, veig també des d'aquí, i els gegantons Joan Balaguer i la gegantona Magdalena de Montclar. I estem ja quasi en la recta final amb els geganters de la vila de Sant Climent de Llobregat, que va ser ciutat gegantera l'any 2018. Ens anem apropant ja al 2021, que ens arriben amb els capgrossos, el patufet, la col, i després també tenim els gegants Climent i Roser. I veig per allí també alguns capgrossos, com el sol i la lluna. I ara hem de rebre una agrupació molt especial, que també serà protagonista d'aquí a uns moments. Hem de rebre la colla gegantera de Castellbisbal, ciutat gegantera 2019. Avui serà l'encarregada de donar el relleu a Tortosa. Per a ells és un dia, no cal dir-ho, també molt i molt especial. M'imagino que amb una barreja d'alegria i també de nostàlgia, perquè s'han d'acomiadar dels gegants de l'agrupació. Que han tingut una miqueta més de temps, perquè ja saben que el calendari ha hagut de córrer a causa de la pandèmia. I tenim, com dèiem, els representants de la colla gegantera de Castellbisbal, amb la gegantona Rita, el Manelet i la Vicenteta. I tenim els gegants de l'agrupació Treball i Cultura, que a partir d'avui, després ho explicarem, seran també custodiats per la ciutat de Tortosa. I ara és moment de rebre la colla gegantera i cor de bèsties de Tortosa, els anfitrions d'aquesta jornada tan especial per a la ciutat de Tortosa, amb les parelles de gegants Rufo i Rubí, que són les que jo veig fins ara des d'aquí, des d'aquest escenari. Els explico que a Tortosa hi ha quatre parelles de gegants. Rufo i Rubí són els més antics, daten del 1957. Nabil i Zoraida, que són els gegants àrabs de la ciutat, que també tenen uns quants anys, es van construir el 1958, es porten molt poc amb Rufo i Rubí. Es van col·locant ja aquestes parelles. Hauria d'aparèixer, suposo, la tercera parella. Aquí els tenim, Caixija i Bonjujà. Són els gegants jueus que es van incorporar l'any 1990. I si no ho saben, que jo crec que sí, a Tortosa cada any, al mes de juliol, se celebra la festa del Renaixement,
i des de l'any 1996 Tortosa va incorporar una quarta parella de gegants amb Cristòfol Despuig i Mariana Curto. Un aplaudiment ben fort per a totes les colles que avui ens acompanyen en aquest Parc Teodor González de Tortosa, en aquest dia tan especial per a moltes i sobretot, com dèiem, en aquest cas per a la colla gegantera de Castellbisbal i també, evidentment, per a la colla gegantera de Tortosa, perquè d'aquí uns moments haurem de fer aquest traspàs. Abans els recordo que dalt de l'escenari ja tenim una representació de totes aquestes colles que han rebut un obsequi per part de la colla gegantera de Tortosa. I ara hem d'acabar d'omplir aquest escenari amb els grans protagonistes d'avui, que són els gegants i els gegantons de l'agrupació de colles geganteres de Tortosa, que hauran de fer, en aquest cas, la seva entrada per aquest passeig central, i jo crec que ja estan començant a venir fins a aquest escenari. Són, com dèiem, en aquest cas, els gegants Treball i Cultura, acompanyats evidentment per la gent de Castellbisbal, que fins a l'últim moment ens estan cuidant i vigilant, que ens consta que ho han fet molt bé. Ja tenim aquí dalt de l'escenari pau i alegria als gegantons de l'agrupació. I els gegants Treball i Cultura.